En Jordi Riera és el cap de la secció de restauració i millora forestal de l'Oficina Tècnica de Prevenció Municipal d'Incendis Forestals de la Diputació de Barcelona i ens parlarà dels de projectes de millora d'hàbitats afectats per pertorbacions eh, com els incendis i fomentant la gestió forestal per la prevenció. Gràcies. Molt bé. bé bon dia. Sempre em, passa, sempre em passa el mateix, o em toca l'últim o el d'abans de la pausa, però sempre se'm demana el mateix. Intentaré ser bastant, anar bastant al gra, intentar recuperar una mica de temps. De fet, eh, us vinc a presentar un programa que des de l'any 99 portem de la Diputació a Barcelona i que segurament molts coneixeu. I per tant he intentat, per no repetir-me a vegades aquestes presentacions, és difícil eh, no repetir-se respecte d'altres d'abans, eh, he intentat fer una síntesi o un resum de tots el, els problemes que ens hem anat trobant i del que hem anat aprenent dels passos que hem anat fent que de fet no deixen de ser obvietats, de fet quan mires la presentació després dius home, per venir això, per dir això, poder tampoc cal fer una presentació molt llarga, però sí que és veritat, és veritat que les obvietats a vegades el que costa més és després implantar-les i sobretot quan es va tirar endavant un, un programa que necessitarà un pressupost, per tant necessita un recolzament polític important i hi ha tots uns temes doncs, que és interessant a, a treballar i, i convèncer la gent doncs, que, que aquest programa doncs, és una necessitat i que s'està fent molt bona feina. Eh, per centrar-nos una mica, el, nosaltres comencem a treballar amb temes de, de regeneració i aquí fem un salt respecte a les presentacions anteriors perquè jo centraré específicament en parlar doncs, de, de les actuacions post-incendi un cop doncs, eh, trobem situacions de regeneració natural. Nosaltres ens posem a treballar després de eh, del, del gran incendi de l'any 98, també va ser doncs, un incendi que afecta més de 16.000 hectàrees forestals cerbrades un gran incendi del Baixes i Solsonès, i que va plantejar doncs, tota una sèrie de problemes doncs, que segurament o segur que, que ja s'havien donat a l'any 86 i a l'any 94, com és doncs, un impacte negatiu molt important sobre tot el tema de l'economia local. És dir, actiu, hi ha zones on hi havia doncs, un turisme Eh, pel tipus de paisatge que hi havia doncs, un turisme important, hi havia zones productives per tant es perden zones de cert valor de producció de fusta ens trobem amb un, amb un incendi bastant continu en el qual queden poques taques sense cremar dins del perímetre de l'incendi i això doncs, tindrà una sèrie de repercussions importants a nivell de, de la regeneració. I en aquest cas va haver-hi també una, un aspecte negatiu que va influenciar en, les, sobretot a les primeres accions post-incendi que és el problema que va haver hi va haver-hi en la comercialització de la fusta cremada. Ens trobem en un moment a partir de l'any 99, sobretot 2000, en el que hi va haver doncs, uns desastres al sud de França important per unes ventades, per uns episodis de ventades importants i va haver-hi una saturació important en el mercat pel que fa al tema de, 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 de recepció de fusta. Aleshores, això va alentir molt les actuacions de retirada i de comercialització de la fusta cremada amb els eh, aspectes negatius que això, que això pot comportar. Amb aquesta situació hi ha una sèrie d'ajuntaments que davant d'una doncs, una demanda de, de, dels propietaris forestals de les seves zones doncs, eh, venen a la Diputació de Barcelona a veure doncs, si poden obtenir una sèrie de recolzament tècnic i econòmic per tirar endavant un projecte, primer pensant en la retirada de la fusta cremada i després anant més enllà i també pensant en les actuacions eh, de millora de la regeneració natural, si és que, si és que es donés, doncs, què caldria fer. Per tant, la primera acció, com dic, és eh, s'avalua Uh, quanta fusta hi ha en aquesta zona i es comença un projecte d'intent de, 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 de comercialització d'aquesta fusta i el, es crea un... Espera, tornem que m'he una cosa important per per un per intentar tirar endavant aquest projecte de comercialització de la fusta es creu que la manera més important o la manera més adient és crear una associació de propietaris que aglutini el tots els propietaris forestals implicats i que afavoreixi, afavoreixi doncs que es pugui vendre la seva fusta de manera de manera conjunta. Això doncs, crea un precedent i es, i es veu doncs, que aquest problema o aquesta solució adoptada d'una doncs, associació de propietaris pot ser un mecanisme interessant per afrontar altres problemàtiques. Es veu també que estem en una zona de província de Barcelona on els incendis del 86 i 94 doncs, van tenir una incidència molt important i, per tant, es, es, es proposa la creació d'un programa específic per, eh, bàsicament, dues coses. Per fer accions de restauració en zones eh, afectades per incendis o per altres importants, eh, perturbacions importants, com per exemple van ser les nevades i ventades també de l'any 2009 i 2010, vull dir, un projecte, un programa molt centrat en restauració i també en planificació d'actuacions en zones prioritàries en temes de prevenció d'incendis. Això és el programa de restauració i millora forestal que comença a funcionar l'any 99 i que intenta ser un programa que s'articula en base de tres eixos bàsics. El primer seria sempre fent una planificació supramunicipal, és a dir, s'intenta ajuntar municipis o territoris que tinguin unes problemàtiques similars i fent una planificació global d'aquestes zones. S'intenta, doncs, eh, i davant de la realitat que tots coneixem, que la propietat privada, eh, la superfície forestal, àmpliament, doncs, és propietat privada, per tant, cal participar, cal fer participar tant el sector públic com el sector privat, i després també se li intenta donar un plus de professionalitat que sempre hi hagi darrere de qualsevol d'aquests programes un enginyer forestal per promoure les accions que, que es decideixen. Uh, un, un primer plantejament uh, a l'hora de tirar aquest, aquest programa, un primer plantejament polític és uh, per què és interessant fer aquesta planificació. Lògicament, to, tots, uh, jo crec que tots aquí no dubtaríem que el primer que cal fer per afrontar un projecte de restauració amb una àmplia zona cremada, doncs és fer la seva planificació de les actuacions que caldrà realitzar. Primer perquè cal millorar, el cal afavorir la restauració d'aquests boscos que s'han afectats, però també hi ha un aspecte molt important i és que és un moment idoni per poder treballar per definir quins boscos volem en el futur. O sigui, per exemple, en aquestes tres imatges us he posat tres seqüències de, de de regeneració, de tres edats diferents de regeneració del Pi Blanc. Comencem amb una amb una regeneració incipient que deu tenir un o dos anys perquè el pi blanc, com tots sabeu, es regenera molt bé a ja base de, de, de llavor. Uh, aquests pins van creixent més o menys lentament i formen aquests tapissos continus que si ens movem per la noia o per, bueno, per tota la Catalunya central uh, les podem, ho podem veure fàcilment i segueixen creixent i creen unes estructures, uns boscos, com teniu la imatge de la dreta, doncs molt poc estables, amb diàmetres molt petits i molt alçada, per tant, eh, fàcilment, quan s'aclareixen, doncs, que poden patir doncs, eh, efectes pel, pel vent o per altres eh, fenòmens naturals. És una estructura molt dèbil, amb una acumulació molt important de combustible, difícil penetració i, per tant, una situació a nivell d'incendis doncs, molt perjudicial. Per tant, treballar sobre les regeneracions permetrà també definir quins són els tipus els tipus de boscs i des del nostre punt de vista, el nostre objectiu bàsic és la prevenció d'incendis, doncs quins són aquests tipus de boscos que volem més preparats de cara a la prevenció d'incendis per evitar no per evitar incendis en el futur, però sí que per evitar doncs que aquests incendis es puguin fer més grans o que puguin ser fà més fàcilment controlables. <tots> què s'ha de tenir en compte en la planificació? Doncs, el que deia, lògicament és un moment òptim per definir eh què volem aconseguir, quins tipus de boscos volem en el futur. I això eh, nosaltres estem molt condicionats i, i tenim una gran sort en, la, en, el nostre, en la nostra zona de treball i és que tenim una regeneració natural eh, molt potent i gairebé sempre assegurada, almenys fins al moment. Davant els comentaris que heu fet a les presentacions anteriors ja em fa ser més pessimista. Però fins ara hem tingut eh, sempre o gairebé a totes les zones, una regeneració natural molt important. Aquesta regeneració natural a vegades ha comportat un canvi d'espècie, com pot ser en aquest cas de dues fotografies a baix, que és el de l'incendi del, justament del Baix del Solsonès, on va haver-hi molts, eh, molts boscos de pinassa afectats per l'incendi. Sabeu que la pinassa és una espècie que no es regenera eh, com el pi blanc després d'un incendi, aleshores el que va provocar és que tot aquell roure i el zina, però bàsicament roure que hi havia a sota com a subvol a sota d'aquests boscos, doncs ha regenerat i hem tingut, hem passat d'un bosc de pinassa a un bosc de roure, però hem tingut una regeneració natural important. Uh, com us deia, la regeneració natural en, en, en les zones en què nosaltres hem treballat a través de les associacions diríem que estaríem al torn al 80 o al 90% de la superfície en el qual sense fer res hi ha hagut una bona regeneració natural. On no l'hem tingut? Doncs bàsicament en zones que ja, que ja havien estat afectades per un incendi anterior i que doncs, aquell bosc que s'havia regenerat, i parlo sobretot per exemple de, del Pi Blanc, no havia arribat a la capacitat de producció de, de llavor i per tant aquell incendi que afecta un bosc jove de Pi Blanc que no fa llavor, doncs difícilment es podrà regenerar. Uh, altres aspectes importants que cal tenir en compte a l'hora de la planificació. Uh, primer que cal veure doncs, quines són les actuacions d'urgència que poden ser necessàries uh, a realitzar. Amb això em refereixo bàsicament a la retirada de la fusta cremada, en detectar també zones que poden uh, estar sotmeses a processos erosius important o que poden ser delicades en aquest sentit i aleshores es poden fer una sèrie de pràctiques que tots coneixem i que serien les que veuríem que es veien en aquesta imatge anterior com és per exemple l'hora de retirar la fusta doncs és realitzar aquestes feixines vegetals amb la fusta no comercial o amb la brancada de la fusta comercial que s'extret. aquí tenim una zona de, de, de Tiana, de la serralada marina, afectat per un incendi, en el qual es va fer aquesta actuació i veureu doncs, a la fotografia de la dreta com eh, doncs, en aquest cas es veu molt bé l'estrat herbàcia s'ha recuperat bé i no hi ha hagut processos erosius importants. I això és una pràctica habitual quan es fan aquestes actuacions de retirada de la fusta cremada. Un altre aspecte important que ens vam plantejar i que, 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 que incidim de forma important sempre que tirem un programa d'aquests o planifiquem una zona afectada per incendis i és la participació, la participació tant del sector públic, en aquest cas dels ajuntaments, la Diputació de Barcelona, lògicament, sempre som un servei, oferim un servei tècnic als ajuntaments, per tant, hi ha una, un treball i una implicació dels ajuntaments molt important, però també és molt important la participació de la població local, dels propietaris, eh, que són els que als finals eh, són les seves finques i aquestes actuacions s'han de realitzar a les seves zones. És a dir, un projecte fet des d'una administració i aleshores presentat en un territori segurament no hauríem reixit. Aquests projectes nosaltres intentem que sempre estiguin fets des del territori, parlant amb la gent, justificant per què s'ha de fer unes actuacions unes altres i això jo crec que és el plus important de, de, de l'èxit d'aquest projecte. Un altre tema molt important que cal preveure en el nivell de planificació, és a dir, no ens hem de quedar només amb quines actuacions hem de fer, sinó que hem d'anar més enllà en veure si aquestes actuacions necessitaran un cert manteniment i després un tema molt important que suposo que ens presentaran en alguna presentació posterior és tot el tema del seguiment. És a dir, tenim actualment dades de seguiment ecològic de com estan responent aquests pins quan els aclarim, quan fem la selecció de tanys de roure i alzina, que són actuacions que després veurem. Ja tenim dades de més de 10 anys i aquests seguiments són, eh, són molt bons, els necessites com a gestor, primer per veure si amb les actuacions que s'estan fent s'estan assolint els objectius que s'ha plantejat al principi que vol aconseguir i també doncs, per veure si aquests objectius no s'estan aconseguint doncs, quines són les variacions o les modificacions que es poden fer a nivell de les actuacions per tal d'aconseguir doncs, eh, els objectius fixats. aquest seria un, un quadre resum de les actuacions eh, principals que es fan, sobretot en els primers eh, anys després de, de l'incendi, eh, per diferenciar una mica el que he explicat d'actuacions urgents, que són les de que, que es realitzen a curt termini retirada de fusta cremada actuació, i altres actuacions concretes per als temes d'erosió que he comentat en el moment de que aquesta primera actuació ja està realitzada i comença la regeneració natural sobretot a partir dels, a partir dels 5 anys o més 8-10 anys és quan comencem a planificar actuacions ja a mitjà termini per millorar aquesta regeneració natural. Aquesta regeneració natural tindria uns processos que a llarg termini igualment s'acabarien donant, és a dir, un bosc de pi blanc que tingui 20.000 peus per hectàrea, segurament, eh, si el deixéssim fer, aniria seleccionant arbres a poc a poc i arribaria a densitats inferiors. Però aquesta selecció, com també es pot parlar després, és molt lenta. Llavors, amb les actuacions que nosaltres fem, què, què volem aconseguir? Doncs que aquestes aquests, eh, aquestes parts o aquests processos naturals que ja es donarien, accelerar-los amb el temps per tal d'aconseguir boscos, com deia abans, més estables i eh, menys, menys perillosos des del punt de vista de la prevenció d'incendis. També ens trobàvem amb un problema a l'hora de la planificació, ja veig que no aconseguiré reduir, eh? <laughs> és eh, el tema de que tenim moltes hectàrees per treballar, tenim moltes hectàrees per treballar, per tant, amb un pressupost limitat, tenim moltes zones afectades per incendis amb regeneració a la província de Barcelona i en general a Catalunya, per tant el que cal definir són zones prioritàries d'actuació. En aquestes zones prioritàries d'actuació podem introduir molts conceptes, eh? podem definir doncs, quins són els punts estratègics de gestió, que treballem amb bombers, que ens diuen quins són els punts importants perquè aquell incendi no es faci gran, però podem introduir temes també eh, més socials, a dir, bueno, quines són les zones d'urbanitzacions o quines són les zones que, pel seu, per la fluència de gent que hi ha o per accessos de carreteres, etc. Doncs també poden ser estratègiques de treballar per temes de prevenció d'incendis. Això són uns criteris que intentem anar introduint en les planificacions que s'estan fent a nivell de, de la província. Un altre tema molt important era quan es plantejava l'àmbit del projecte, és a dir, que fèiem una planificació amb espais més petits o una planificació més global, d'àmbit territorial. Us he dit al començament, sempre hem apostat per aquest plantejament més, més territorial i sempre amb la participació de la propietat privada, una cosa important, i aquí teniu les dades de la província de Barcelona, veure que més del 90% és de propietat privada. Per tant, sense comptar amb la seva participació i activa en aquest projecte, difícilment doncs, es, podria, es podria realitzar. La planificació a una escala més global suposa una sèrie d'avantatges que tots segur que coneixeu però no només la planificació té avantatges quan la fas de manera més territorial o pots tenir en compte més coses, sinó després com vols executar les feines o vols executar aquelles accions que et determina la planificació, doncs aquest, aquest treball a gran escala doncs, també et permet incidir eh, o tenir una sèrie de, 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 beneficis que hem anat veient amb els anys. Per exemple, en els preus d'execució dels treballs, això és una cosa d'economia d'escala òbvia, no? com vas a treballar amb una empresa forestal no et podràs negociar el mateix treball Eh, preu per fer-te 5 hectàrees que per fer-te'n 500. És una, una cosa que no cal tampoc insistir gaire perquè és un tema d'economia de, d'escala. De, per posar un exemple més concret, aquest és una associació, l'Associació Boscos del Bages Nord, aquí tindríeu el que seria el primer pas de la planificació de dir quin tipus de, de bosc tenim o quin, quines són les tipologies bàsiques de bosc que tenim en aquestes zones. La següent part de la planificació d'aquest pla que es genera en aquesta associació ens vindria a dir quines són les actuacions que cal fer en cada zona en funció del tipus de bosc i la tercera part, i aquesta, no és, aquesta imatge no és d'aquesta associació perquè encara no no tenim fet aquest pas amb aquesta associació, és d'una altra anexa propera en aquesta, és quines són les zones prioritàries aquestes són les prioritàries d'actuació que definia abans en les quals hem de començar o creiem més interessant eh, treballar. Lògicament, hi ha hagut una... no vol dir que les altres no, no, no treballem, és doncs un tema d'economia. De, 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 Amb el finançament que tenim podem fer un nombre limitat d'hectàries i per tant intentem començar per aquestes zones prioritàries a l'hora de treballar amb aquest projecte comú a través d'una associació, eh, tres aspectes molt importants. Fer una planificació a mig termini o a llarg termini, és a dir, preveure en el món forestal projectes que només contemplin els primers anys després d'un incendi doncs no té sentit, el món forestal o els, el, bueno, el, el l'hàbit, els habitats naturals en general eh, necessiten doncs, planificacions, les respostes, les respostes es veuen a mig o curt termini, per tant hem de tenir un, una planificació mínima que nosaltres la fem a 20 o 25 anys. Eh, molt important, la participació en, en, en la definició de quines seran les actuacions o quin serà aquest pla que s'anirà desenvolupant i amb això doncs, el que fem és a, a cada una de les zones on treballem establim unes comissions de treball que venen a ser uns grups de treball entre tècnics i propietaris per decidir quines actuacions es faran i com es faran i després, lògicament, molt important per perquè aquesta planificació tingui sentit, doncs és l'execució de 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 les actuacions planificades gràcies a un pressupost que tenim que tenim darrere. Aquesta diapositiva sobretot vull incidir una cosa important de que els tècnics de l'administració moltes vegades ens perdem per fer les actuacions en una zona que, es, eh, que s'ha regenerat i que estan en unes actuacions de regeneració relativament senzilles, com després veurem dos, dos, dos actuacions tipus que són les que estem fent més, amb un document de planificació molt senzill en tenim més que suficient. És a dir, no cal fer un pla d'ordenació de 200 pàgines, a vegades amb un mapa de les actuacions que has de fer, quins són els propietaris afectats i quins models faràs, dir, un document de 10 pàgines, en tenim més que suficient per poder executar aquest pla. Moltes vegades s'inverteix molt temps en grans planificacions que després es queden amb, amb un armari. Important també que tothom, tingui, tothom que participa tingui uns compromisos. És a dir, nosaltres com a Diputació tenim un compromís concrets, però l'Ajuntament també assumeix un compromís en aquest projecte, l'associació com a tal també i els propietaris. És a dir, que tothom no només hi participi, sinó que tingui unes responsabilitats i tingui uns compromisos. Això afavoreix que aquest, aquest programa o aquest projecte doncs, pugui tirar endavant. No entro en detall amb els compromisos de, de si si no, si hi ha alguna pregunta, doncs ja, ja ho comentarem. Aleshores, aquest model d'associació que es va crear després de l'incendi del 98, com veureu després s'ha extès en altres zones, perquè no només eh, s'han fet en zones eh, que, que siguin com a resposta d'un incendi, d'una catàstrofe, sinó que hi ha altres altres eh, zones territorials, altres ajuntaments que han estat interessats en tirar altres, en projectes similars endavant. Per exemple, eh, ajuntaments doncs, que han vist que a dins de les, del seu àmbit territorial tenen molts instruments d'ordenació, plans tècnics ja redactats, per tant la planificació ja està molt treballada, però que aquests plans no s'executen. Bueno, doncs és un altre tipus d'associació. Veure com podem fer que aquests plans tècnics o com podem ajudar, ajudar a estimular a que aquesta planificació relativament ja ben, ja feta, doncs es pugui executar. O per exemple un altre tipus d'associació que actualment doncs ja en tenim dues en aquest sentit, uns ajuntaments concrets que se, que tenen eh calderes de biomassa que consumiran una quantitat d'estella relativament important i volen doncs que aquelles estelles produeixin els boscos de la seva zona perquè això també tingui una incència important en gestió forestal dels seus boscos abandonats, en prevenció d'incendis, etc, I aleshores doncs es crea una associació de propietaris per tal de tenir aquesta superfície forestal que pugui abastir del producte aquestes calderes municipals. Vull dir, són diversos tipus d'associacions. Aquí tenim el mapa de la província de Barcelona amb els projectes que estan actualment en funcionament. Faltaria, eh, no està marcat, dues que estem constituint ara, que és a la serralada litoral, a continuació el Mont Negre i Corredor, que seria aquella d'allà, no sé seria la doncs, serralada litoral, i també falta marcar una aquí de quatre ajuntaments de la zona d'Osona, que s'han ajuntat justament per eh, fer això que us deia abans, de buscar matèria prima per nodrir o les seves destelles, les seves, les seves calderes. Eh, a nivell general de números, estaríem actualment amb, amb gairebé el 60% de la província de la superfície forestal de la província de Barcelona amb algun projecte d'associació. De, de, de amb unes 88.000 hectàrees associades. És a dir, d'aquesta planificació que es té de tots aquests territoris que estan marcats en color, doncs un 23% forma part o s'ha associat. És a dir, nosaltres fem la planificació global i després no sabem qui, quants propietaris hi participaran. Doncs actualment, dels propietaris que estan a dins de zones d'aquestes marcades, doncs el 23% s'ha apuntat a, a, a l'associació. S'ha fet una inversió important des de l'any 99 amb 20 milions d'euros eh, que venen de diferents de diferents de la Diputació de Barcelona, com el seu programa doncs, ve una part important, però també és veritat que aquestes associacions han demanat ajuts a, al centre de la propietat forestal o han tingut altres ajuts específics i el que és més important és que s'han pogut fer 25.000 hectàrees de treballs, el 85% zones amb zones en regeneració, que serien el nostre objectiu eh, bàsic. Eh, una cosa important quan ja passem de la planificació a l'actuació és quin model silvícola seguirem. És a dir, eh, quins objectius, importantíssim la definició d'objectius, on volem arribar, què volem aconseguir, però un cop tenim això, en un bosc de pilbanc que l'haurem d'aclarir perquè té 100.000 peus per hectàrea, quan entrarem a treballar, a quina edat, a quina alçada, com ho farem, quants arbres deixarem, que tot això són una sèrie de preguntes que en el seu model, doncs, en el seu moment es van, es van anar plantejant, semblava que a nivell doncs, de bibliografia o d'experiències a la eh, zona mediterrània hi hauria d'haver molta informació, la veritat és que ens van sorprendre doncs, la, la falta d'informació o la falta de, de, de models amb, amb, aplicables en aquestes zones i eh, vam intentar doncs, definir una mica els nostres models eh, o les nostres, en funció del que, del que havíem vist altres llocs, doncs, definir com havien de ser aquestes actuacions i sobretot després veure el seu, el seu funcionament gràcies al, al seguiment que es, va, que es va plantejar. El que sí que ens trobem, bàsicament, o el volen els nostres models, bueno, els nostres els models que vam adoptar, que de fet mm, són petites adaptacions ja de models existents, és intentar que amb el número, amb el mínim d'intervencions possibles s'aconseguís l'objectiu que volíem, és a dir, estem parlant d'actuacions amb bosc regenerat que sempre són deficitàries, és a dir, cal una inversió de diner públic, per tant, el, el primer pas o la primera decisió va, ser de dir bueno, tot allò que puguem fer amb un pas, si intentem ho fer amb un pas en lloc d'entrar al bosc dues vegades, que tindrem lògicament més necessitat de pressupost, sempre però amb el límit de tenir en compte que aquella espècie doncs, eh, o que l'espècie que haguem de treballar reaccioni com hagi de reaccionar i s'adapti. Lògicament, sempre si volem aclarir un bosc de pi blanc, doncs, bueno, el podrem aclarir fins a un determinat moment per assolir una, assalir una sèrie d'objectius. Lògicament, si ens passem, doncs la resposta no serà la que volem i hi ha les seves limitacions. En el cas, per exemple, hi ha de concretar en dos exemples. Els boscos de Pi Blanc, el boscos de Pi Blanc, és un, molt, tenim moltíssimes hectàrees amb bona regeneració de Pi Blanc en les zones que s'han vist afectades per incendi. Bones regeneracions, vull dir que, que fàcilment es superen els 50.000 peus per hectàrea. Per tant, arbres amb una competència brutal i que per la seva evolució doncs cal, cal aclarir. O, a, com ens podem aclarir i quan? Bé, actualment tenim unes orientacions de gestió, les orgers, que segurament coneixeu, que ja ens apunten una sèrie d'actuacions en funció dels objectius que vulguem per a aquest tipus de bosc. Repeteixo, la definició d'objectius és el punt de partida més important. I nosaltres hem adaptat una mica aquestes, aquestes orgers, o com vam començar a treballar, tampoc aquestes orientacions no hi eren, i hem tingut, doncs, observem algunes diferències, sobretot en, el, en, en quan fer aquestes intervencions amb el, en, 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 la, bueno, la primera intervenció declarida en el bosc en regeneració. És a dir, per exemple, la SORGES ens, en, en si l'objectiu és prevenció d'incendis, doncs, ens marquen que, que intervinguem doncs, a una alçada, eh, teniu allà, amb una alçada doncs, de, dominant del bosc de 2,5 metres, nosaltres centrem una mica abans, intentem doncs, entrar quan ja aquells, aquells, arbres es diferencien o quan ja veus quin serà l'arbre de futur i això doncs, veiem que a partir d'un metre i mig, dos, doncs, eh, ja es pot entrar en molts boscos i per exemple doncs, també et marquen una densitat una mica més superior. Nosaltres, com que l'objectiu de molts d'aquests boscos només és la prevenció d'incendis, no la producció perquè són boscos de poca qualitat, doncs estem veient que deixant densitats inferiors ja aconseguim l'objectiu que volem. Això lògicament és molt, bueno, cada zona doncs, tindrà la seva adaptació i el seu, el seu model, però perquè feu una idea de la reducció dràstica que fem en els boscos de Pilblanc Blanc, per exemple, quan entrem a treballar, perquè passem de 50.000 peus a 1.000 o a 1.200, però veiem que aquest bosc ja té una bona, una bona resposta. Aquí tenim una mica, quatre fotografies de les actuacions que s'estan realitzant amb aclarides de boscos de Pilblanc Actualment ja portem fetes unes 6.900 hectàrees teniu les fotografies de dalt, es veu molt bé on és la, el tapís, la, el, aquesta catifa de la regeneració i la zona actuada, i a baix també es veu molt bé perquè a la, a la part de la dreta doncs era un propietari que no s'ha volgut associar i que no està, de moment no, no es fan treballs a la seva finca, i a la part de l'esquerra és una actuació que s'havia fet 6 o 7 anys abans. Només cal veure bueno, a nivell de, de de prevenció d'incendis no cal comentar res, però fixeu-vos també en el diàmetre dels arbres, perquè aquest bosc d'esquerra i dreta té exactament la mateixa edat. I això és de la serra de Rubió, de l'incendi del 86. Amb el cas de la selecció de tanys del Rory d'alzina, vull dir una espècie que regenera molt bé per rebrotada i que el que cal fer és una selecció de tanys perquè hi ha moltíssims rebrots per cada soca, aquests rebrots evolucionen molt lentament, els podem ajudar si en fem una selecció. Quan farem aquesta selecció? Doncs, bueno, estem veient doncs, que a partir dels 8 o 10 anys després de la regeneració s'estan obtenint eh, resultats bons. Aquí també unes imatges d'aquestes actuacions. En aquest cas s'han fet 14.000 hectàrees eh, d'aquest tipus d'actuació. Això es deu a que també una de les zones que s'ha treballat més això és la zona del, del Berguedà, la zona cremada l'any 94, hi ha una regeneració molt important de, de roure i alzina, i a l'actuació que us deia, molts tanys, en fem una selecció i deixem doncs, aquells tanys que poden ser que són els dominants i que seran l'arbre de futur. Molt important el tema, tot el tema de la difusió i del seguiment. Aquí segurament, com que ja ens comentaran després, resultats del seguiment que, que, que hem tingut, doncs no entro a especificar són, quina ha estat la resposta d'aquests boscos però sí que per exemple us vull ensenyar aquestes dues fitxes que elaborem juntament amb el CREAF que marquen una mica el, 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 són un resum de les actuacions que hem fet amb boscos de Pi Blanc i amb, amb actuacions amb zones de regeneració de roure i alzina expliquen tant la metodologia intentem que sigui una manera molt, molt gràfica perquè això intenta doncs, tenir una part de difusió en el propietari, amb el ciutadà, doncs, que pugui entendre quines són les actuacions, perquè això és un problema que tenim els tècnics, expliquem poc el que fem i moltes vegades això ens comporta problemes, perquè estem tallant molts arbres, estem fent actuacions relativament eh, fortes, la primera actuació, i això doncs, en àmbits rurals normalment no hi ha problema, però en altres àmbits més urbans sí que tenim problemes perquè això s'entengui. Cal fer un esforç d'explicar aquestes actuacions. I després el, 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 hi ha en aquestes fitxes també un resum del, dels principals resultats, dels bons resultats que ha tingut a nivell de la clarida blanc en diàmetre, 5 minuts, vaig bé, o per exemple amb la selecció de tants. Segurament després veurem resultats més concrets. El tema de rendiments i preus eh, també és un, un tema que s'ha treballat molt. És dir, quan teníem definides les actuacions, calia veure com es feien aquests tractaments i quins rendiments i preus podrien o, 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 aquestes actuacions tenen. A, amb això també hi ha un document tècnic que està a la web de, de, de l'oficina eh, al final sortirà a la direcció i allà doncs, es poden consultar rendiments per tant no entro a detallar-los però sí que és molt important saber en cada tipologia de, de tipus de bosc quina pendent tens, quina densitat tens com podràs actuar i tal, doncs veure que, això quin cost té. I una cosa molt important que estem detectant en el cas del Piblant aquelles actuacions que aquelles aclarides de boscos de pi blanc que superen doncs, els, els 15 anys, on ja trobem arbres de més de 3 metres, dir, arbres ja de certa envergadura, veiem que cada any que passa s'estan encarint les actuacions entre 80 i 90 euros any. I després tenim un problema, o dos problemes més, és que són actuacions que generen moltes restes, perquè són arbres grans i aquestes restes es deixen triturar al sabós, com no pot ser d'una altra manera, perquè retirar aquestes restes és impossible, i després perquè són arbres amb més alçada de diàmetre prim i estàs assumint més risc tècnic cada any que passa. És a dir, les actuacions primavenques, o quan abans es puguin fer millor, a partir dels 10 anys, bàsicament, o entre els 10 i els 15 anys seria el moment òptim per actuar aquests boscos de pi blanc. Lògicament tenim moltes sectàries a treballar, les que es van fer primer es van fer 10 anys i les que es faran últimes se'ls fan els 30 anys. Això és lògic, però sí que tinguem en compte, i això és important, l'encariment que estan tenint aquestes actuacions per cada any que passa. Pels boscos de, o per les actuacions de selecció de tants igual, els rendiments i eh, unes pincellades molt ràpides del futur, de com, com preveiem o, o què volem o com veiem el futur d'acord amb l'experiència adquirida en aquests 15 anys. Primer, remarcar que ens queden moltes hectàrees a treballar. Això només serien les hectàrees amb regeneració natural on, tenim, on necessiten primeres actuacions en les zones en les que ja estem treballant. És a dir, només amb les associacions que tenim en funcionament i que hi donem recolzament, ens queden 60.000 hectàrees de treballs per fer. N'hem fet 25.000, vull dir que encara són moltes. Després ens queden zones a les quals no s'ha fet res a nivell de regeneració, com pot ser, doncs, per exemple, doncs aquesta zona de Castellbisbal i Abrera eh, cremada també l'any 94, o pot ser doncs, un projecte de tota la zona del Garraf també cremat l'any 86 i 94. Això són zones on els ajuntaments ara ens han demanat poder participar en aquest programa i que estem veient a veure com, com podem implantar aquestes actuacions en aquestes zones. Dir, serien hectàrees de més a sumar a les anteriors. Ah, després també estem plantejant, i no entro molt en detall, però sí que aquestes associacions en les que ja portem més de 10 anys d'experiència han evolucionat, estan ja ben assentades i ben implantades en el territori i s'està pensant com eh, fer, fer canvis de plantejament o de funcionament amb aquestes associacions. Bàsicament, amb què inicialment han necessitat han demanat un suport tècnic de l'administració molt important, ara ja tenen certa autonomia de funcionament i ens estem una mica desmarcant i deixant que aquestes associacions doncs, puguin funcionar pel seu, pel seu propi o per la seva pròpia dinàmica. Això és una cosa que ens tenen els francesos important, que tenen molta experiència també en temes d'associacions, que ens van dir bàsicament entre 10 i 15 anys és quan el projecte realment es consolida en el territori. I estem detectant una mica això, i ara ja no has d'anar a buscar moltes zones, ja no has d'anar a buscar el propietari, sinó que és el propietari que va a l'associació a demanar la seva participació. Hi ha altres projectes que, que es plantegen a nivell d'associació i que són una mica a, a part de la línia que treballem nosaltres més directament de restauració, perquè hi ha associacions que estan desenvolupant o estan començant a desenvolupar pel seu propi, per la seva pròpia decisió i fins i tot a vegades buscant una enginyeria privada que els hi mogui un determinat projecte com pot ser tot el tema de comercialització de la fusta conjunta, existeixen alguns contractes amb indústries per vendre la fusta conjuntament i s'ha obtingut una certa, una certa, tampoc no és per coets, però sí una certa millora en el preu de, de venda d'aquest producte, o com poden ser dos temes que actualment s'està... Doncs, s'estan desenvolupant de forma important. Un és la recuperació de la ramaderia en moltes zones on, on, on havia desaparegut, és a dir, les associacions estan rebent a vegades petició de ramaders de busca de, o de, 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 de propietats forestals per poder eh, fer pastura i l'associació, doncs, la seva funció és posar-los posar en, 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 contacte amb propietaris i, bueno, i els dos pacten una sèrie de, de condicions, vull dir, és un tema que estan sortint projectes i tot un altre tema important és la producció de biomassa local per, eh, doncs per abastir calderes de, de, bàsicament d'estella, eh? a la qual Mm, I ja per acabar, mm, no comentar el tema de biomassa, a més em sembla que a la tarda hi ha algú que, que en parla, però sí ensenyar-vos aquest mapa, que seria un mapa de més o menys a l'àmbit de la província de Barcelona, en el qual hi ha totes aquestes senyals, doncs serien doncs, calderes eh, públiques, aquí només surten les calderes públiques, en què ja estan funcionant. Més que perquè veieu, doncs, hi ha la xarxa de punts, que realment doncs, això està, està sent una, una realitat. Ara faltarà veure si aquestes calderes es poden eh, nodrir de biomassa forestal local, que no és tan fàcil, però això ja seria una altra, una altra, una altra xerrada. I aquesta imatge, per acabar, que no es veu, no es veu res, bàsicament, però me la mirava ahir amb el Google Earth perquè em va fer gràcia veure que si es veiés eh, aquí hi ha... En aquesta zona, bueno, més o menys tota aquesta zona està treballada i es veu perfectament les copes dels arbres i com està evolucionant del bosc, aquí veuríeu aquest tapís que es veia en aquelles fotografies aquella catifa de bosc regenerat no treballat bueno, no, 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 no ha funcionat i aquí teniu la, els enllaços web que us comentava per, per si voleu buscar més informació ja està, gràcies